Ser alcalde d'on he nascut és un orgull. Confio en l'Isidre. Ha governat durant els anys més durs i ara vull que continuï la feina per fer més Sant Climent. Sempre té un somriure de bon dematí per tothom. Li agrada conversar i escoltar a tothom. Soc l'Isidre Sierra i Fuster, alcalde de Sant Climent de Llobregat. Aquests últims anys, de forma humil i honesta, creiem que hem fet una bona feina. I ara renovo el compromís, amb nous projectes, amb un gran equip, amb moltes ganes de treballar i de comptar amb cada un de vosaltres per fer el poble d'avui, però també per fer el Sant Climent dels nostres fills i filles. Creieu-me quan us dic que ser l'alcalde de Sant Climent i servir els climentons i climentones és de les coses més maques que m'han passat en la meva vida.